i em sembla fascinant. Residència que se li va donar a una empresa a dit per part del senyor Blasco del Partit Popular per a 45 anys sense cap cànon ni contraprestació anual més enllà de fer unes obres. 45 anys, senyora Bastidas, dos generacions, quatre legislatures. Sap vostè el més curiós? En el plec de prescripcions no n'hi ha ni una sola previsió de rescindir el contracte davant d'un incompliment. Ni una! Perquè va ser un regalet del senyor Blasco a les seues empreses amiguetes. Perquè estaven vostès en el poder. I muntaren tot un sistema Blasco-Cotino per a beneficiar a les empreses amigues. Que després el TSJ en el 2016 va anul·lar i van tindre que les conseqüències arreglar-les el Botànic. Perquè se van quedar 2.148 persones sense cobertura contractual de la seva plaça residencial. Això és la residència d'Alcoi, senyora Bastidas. S'atreveix vostè a vindre ací a dir que la residència d'Alcoi no sé què quan la regalaren vostès a una empresa per a 45 anys? I efectivament, se'ls acaba de posar una multa de 40.000 euros d'un expedient sancionador que començava abans de la pandèmia. Això no és conseqüència de la pandèmia. I per això s'havia estat en contacte també amb els familiars. Per incompliment sistemàtic de ràtio de personal. Això és el regalet que mos deixà el Partit Popular i el senyor Blasco. I que ara mos toca gestionar al Botànic. Senyor Blasco, que tots sabem on va acabar. I la seva brillant carrera ètica.